Començarem la primera taula de la jornada. Qui es queda dinar? Qui queda dinar? 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23... Colla, no passa res. Bé, aquesta primera taula és sobre experiència d'haver participat en òrgans sindicals, sobretot a les parròquies. Tenim la Rosa Maria Sánchez, de l'Arquebisbat de Tarragona, i la Olera de l'Arquebisbat de Girona, i Josep Maria Fisa, de l'Arquebisbat de Barcelona. La primera pregunta ja els faig, i mentre responguin ja es presentaran únicament, perquè la primera pregunta és on han participat de diferents òrgans sindicals, sigui consells pastorals, comissions, grups, moviments d'acció catòlica, com deia el Jaume Ricona en la seva ponència, i com ha sigut aquesta experiència i on, durant el llarg de la seva vida. Llavors, són 4 preguntes, tenim 10 minuts per cada pregunta, doncs més o menys circumscriviu en 3 minuts cada vegada, però ja aniré compensant jo segons el que veig. Per tant, tens la paraula. Sí, servidora, soc laica en missió pastoral, és a dir, enviada pel bisbe a servir parròquies des de fa 42 anys. Llavors he estat en diferents parròquies i sobretot, perquè és que així ho vaig demanar i així se m'ha respectat, en llocs rurals. Hi va haver una primera etapa que vaig guanyar la vida jo, després les coses van anar venint i llavors l'arquebisbat em va posar en nòmina perquè pogués dedicar-me ja a una dedicació plena a les parròquies. En quins grups he estat? Pregunta, no? Que jo em sentís treballant d'aquesta manera sinodal que diem que és amb corresponsabilitat, no? Amb un rector del meu poble, jo soc del Forja, el meu poble és del Forja, amb un rector del poble. Després vaig participar durant uns quants anys, no sé quants, fins que es va tancar el grup, al Departament Rural del CEP, que eren capellans del món rural, de parròquies, i fèiem les nostres trobades cada mes a Riudareneira i després fèiem al final de curs unes jornades i anàvem en llocs diversos. Jo formava part d'aquest grup. Després també he tingut una experiència, tot i que jo no m'hi vaig quedar, a l'Institut Secular Membré. I jo no m'hi vaig quedar precisament perquè veia que allí, clar, com que allí ingressaven persones que a vegades estaven amb voluntat, amb sentiment cristià, però
formades, doncs no havien tingut ocasió, no?, de fer una formació més profunda. Llavors va passar que jo allí no hi estava bé, però m'hi sentia una mica així perquè anava notant que a mi em volien fer avançar molt de pressa i vaig pensar, com que els dos fundadors són grans, volen una persona que sàpiga de què va, i jo vaig pensar que això no m'interessa. Això no m'interessa perquè el meu compromís era amb parròquies, el meu compromís era diocesà i s'anaven estenent més cap a Portugal que no pas a Catalunya, que havia nascut a Catalunya això. Eren pocs, crec que són molt pocs encara, o menys que no eren en aquell moment. I a València, això una mica, i a Madrid. I llavors molt a Portugal. A Portugal va tindre una resposta molt forta. Després, en un equip rector de parròquies agrupades, és a dir, això que han anat fent les diòcesis d'agrupar unes parròquies que les porta el mateix rector, doncs gràcies al rector vaig poder treballar molt bé. I és on més m'he sentit així, treballant en corresponsabilitat, treballant en sinodalitat, siguem cadascú ell amb el seu carisma i les seves capacitats, però tots una cosa sola. Em sembla que no he dit que amb un equip arxiprestal de preveres, però que va costar moltíssim. Moltíssim. Jo ho veia, hi havia moltes reticències. Llavors jo, més aviat soc prudent i ja mirava de no ferir sensibilitats, ja mirava d'anar fent, fins que ja vaig passar que notava que formava part del grup, que comptaven amb mi i que havien anat veient, no?, per a què jo era aquí. Després, jo vaig, com que vivia llavors a Belianes, que és un poble prop de Tàrrega, a Montblanc hi va haver un grup de la comunitat del poble de Déu. I jo hi vaig tindre una certa relació. És dir, una relació com d'amistat, no? I ells sempre tenien les portes obertes. La veritat és que jo me vaig disgustar molt quan van anul·lar aquesta comunitat, perquè jo no havia vist mai res que grinyolés del que per mi havia de ser aquella comunitat, i jo havia entès que era, i jo m'hi vaig trobar sempre molt bé i fins i tot a vegades hi anava a descansar uns quants dies. I després, últimament, he estat des de l'any 2015, he tornat a casa amb els pares perquè necessitaven la meva ajuda, vaig tornar a casa amb els pares i ara, des de fa un curs, només un curs, m'he incorporat al moviment cristià de pobles i comarques, perquè jo, com que havia treballat tant d'aquesta manera, al Forja, que és el meu poble, em trobava que me faltava alguna cosa. I llavors a la Selva hi ha un grup maco del grup aquest, del moviment cristià de pobles i comarques, i m'he posat amb ells, i la veritat és que m'ha anat molt bé. Molt bé. Pilar? Bé, doncs, donar gràcies per haver-nos acollit i per haver-nos convidat a participar en aquesta trobada. Servidora soc de la parròquia de Santa Cristina d'Aro i per tant bàsicament he participat en aquesta parròquia. Des de joveneta vaig començar primer ajudant, col·laborant amb les lectures i així, més endavant en el Consell Parroquial i llavors aquí és bàsicament quan he anat desenvolupant aquesta sinodalitat amb diferents mossens que han passat, amb diferents tarannars. En un moment va ser més extens perquè vam col·laborar on es va instituir un arxiprestat, fèiem col·laboracions amb la parròquia de Sant Feliu de Guíxols, i llavors vam buscar una manera de treballar conjuntament, però això són etapes i per tant va durar un temps, 3-4 anys, i després es va acabar. Llavors
doncs, de participin més. Llavors, també vaig participar en el moment que es va crear Santa Cristina, la Càritas parroquial. Ara les Càritas poder són més també ja interparroquials, però en aquell moment era parroquial. També vaig tenir la sort de poder formar part en un grup de Càritas. Llavors, esclar, també depèn, no? Vull dir, jo treballo a fora i llavors, esclar, el fet de treballar a fora, doncs a vegades manca temps per poder fer coses i projectes que faria molta il·lusió de poder-hi participar. Llavors, més ja a nivell diocesà, doncs, vaig formar part, com a servidora de treball a la Facultat d'Econòmiques, vaig estar en el SAFOR, en el Servei d'Atenció, Formació i Orientació Religiosa de la Universitat de Girona, i llavors, per altra banda, també vaig estar participant en el Consell de Laics diocesà, mentre hi va ser-hi, però després també va desaparèixer, i últimament estic també en el Consell d'Assumptes Econòmics. Molt bé, moltes gràcies. Maria? Jo, Maria Tisa, de la generació del PADE, No ho fem amb micro. No ho fem amb micro. Ho fem amb micro. Però així... Doncs som de la generació del PADE i la Maria. Sí. Ara potser us mataré un punt de l'orella. Doncs ho vaig fer 50 l'any passat, jo ho faré aquest any també, 49 de capellà. Estic a la unitat pastoral, ens arxiprestat de Cornellà de Llobregat. 5 parròquies grans, 3 llocs de culte, 4 capellans, però ens ajuda alguns jesuïtes i aquests últims anys alguns capellans sud-americans que venen a estudiar, doncs llavors liturgia, i tu si ens renyen molt, ens renyen molt bé. Doncs jo porto estic a la parròquia d'un barri de les Planes, davant de TV3, un barri en el qual no soc el segon capellà d'aquest barri, un barri nou, uns 15 i 20.000 habitants, i fa 7 anys que vam fer l'església, era una església d'uralita, de fibrociment, i doncs fa 7 anys que vam fer una església molt bonica, que l'heu de trobar en internet, a la Granja del Carme. Bé, doncs allà treballem conjuntament, o sigui, hi ha això del camí sinodal, allà de fet fa molts anys que els preveres i els religiosos fa més de 30 anys que ens trobem cada setmana que fem coses conjuntes. Per tant, aquest treball sinodal a molts nivells ja el feia, el que passa que és una revolució aquest treball sinodal, com ara penso explicar. Llavors jo faig de capellà, però col·laboro també a nivell diocesà, faig des del delegat episcopal de Justícia i tenim a la Neus, la directora, també des de fa molts anys, i també, simplement perquè soc el president d'una fundació que es diu Solidança, que fa treball d'economia social, d'inserció sociolaboral, que més tenim aquí a Girona, a Salt, tenim un centre plegat en roba com mobles, i també aquí a Girona un parell de tendes de roba de segona mà. Hi ha gairebé uns 300 treballadors que treballen en aquesta empresa d'economia social que es diu Solidança. També ja dic immediatament que vaig acceptar, gràcies per venir aquí, perquè fa 2 anys que vam anar al CEP a Timisoara i allà a mi vaig tenir una il·luminació amb les xerrades del Jean-François Ambert, que tu, Josep, vas traduir, i jo trobo genial, això s'hauria de publicar, i no l'hi hem de fer venir, aquest Ambert. A mi m'ha capgirat això de la conversió sinodal, és gràcies a la trobada aquesta de l'Ambert.
I, bueno, doncs, ja està, sí, ja parlarem. Molt bé. Bé, de fet, hi ha una riquesa enorme, com heu vist, des de òrgans sinodals parroquials, forestals, interparroquials, diocesans, també, l'Acció Catòlica, també, i a més amb les 4 dimensions de la pastoral, la part celebrativa, la part més de formació catequètica i això, la part d'acció social, i a vegades hi ha una quarta que a vegades ens deixem, que és la governança de la parròquia. Aquests equips que tu comentaves, Rosa Maria, és també per governar i coordinar la pastoral, en aquest sentit. Lliga amb el que diu la Formona del Ministeri de Regència. Bé, ara la pregunta següent és totes aquestes experiències que heu explicat molt bé i amb el temps adequat, precisament, què us ha aportat personalment? Bé, jo també dono les gràcies de m'haver convidat al Quim i doncs de què puguem compartir aquest dia d'avui. El que m'ha aportat, jo diria que m'ha aportat moltíssim, no molt, moltíssim. A nivell d'experiència i a nivell de comprensió, que també és important, perquè a vegades ens quedem amb la vivència, però potser no acabem d'aprofundir. Per una part, comprendre aquesta igualtat en la diversitat, i això és molt important. És molt important respectar el rol de cadascú, perquè a vegades ens pensem que perquè tots som iguals, doncs, com qui diu, tots han de fer el mateix. Només us diré d'una junta que jo conec, que és una ermita, i ja m'havia fixat que ja missa cada primer dissabte de mes, ja m'havia fixat que quan era hora de començar no tenien les coses preparades a l'altar, llavors el mossèn potser estava parlant per allà fora i pensava, bueno, què farà aquesta gent? I llavors quan va vindre una, li dic, escolta'm, no preparat, Bueno, un altre dia el mateix, i aquest altre dia vaig entrar dintre la sagristia i els hi vaig dir, és que això se m'hauria de cuidar, hi hauria d'haver una persona responsable. I allí hi havia 2 persones de la Junta. I una contesta, diu, aquí entre tots ho fem tot. Dic, dona, sí, però les coses, doncs continuem igual, Continuem igual. Bé, ja em podria explicar d'experiències, he explicat aquesta tan simple. Sentir-me vers un mateix objectiu, això és importantíssim, perquè si no ens sentim tots a la mateixa barca, encara que un faci una cosa i l'altre faci una altra, encara que a mi potser m'agradaria fer allò que fa aquell, doncs hauria de respectar que allò, avui ho fa aquell, i un altre dia potser ho faria jo, i potser si ho fes no me'n sortiria, qui sap. Per tant, el que aporta és molta riquesa d'humanitat i lligams amb persones. I uns lligams que perduren malgrat perdre el contacte ja amb aquestes persones, perquè jo he estat en diferents parròquies i arriba un moment que d'alguna manera perds el contacte. I aquesta setmana em va trucar una que havia demanat el meu telèfon i vam estar parlant més de mitja hora. I jo no l'he vist des de fa 10 anys. Bé, comprendre coses i obertura d'horitzó a la qual difícilment s'arriba. Aquesta obertura d'horitzó a vegades tenim encara el vici de quedar estan tancats en la nostra parròquia, en la nostra realitat concreta i obrir l'horitzó a la diòcesi i obrir l'horitzó a l'Església Universal, això a vegades costa una mica. La gent et diu, bueno, jo sí, aquí al poble sí, però a mi no em busquis per una altra cosa, Això no és això. Va. Llavors el fet de compartir la fe estimula en el compromís, perquè el fet de compartir
comparteixes, de compartir la veritat, de dir parlant-la, doncs estimula també el recolzament mutu. Estimula la fe i el recolzament mutu. I veure aquesta pluralitat que tenim dins de l'Església, que és una gran riquesa. També el descomplexament en la participació. Jo soc més aviat tímida i això doncs m'ha portat dificultats. Jo ja ho reconec i encara a vegades no me'n surto, però doncs aquest descomplexar-se sense voler fer el gallet ni ser la persona principal ni ser la que ho ha de dirigir tot, no. Però dir les coses, mirant les ben dites, comunicar aquella experiència o comunicar aquella inquietud. Per tant, el que resumiria és dir que he descobert la riquesa de la corresponsabilitat. I això per mi és una gran cosa. Bé, doncs bé, en el meu cas intentaré fer així alguna cosa, però evidentment que moltes de les idees que ha comentat la Maria Rosa doncs les subscric totalment. És a dir, el fet de conèixer gent, d'estar en un grup, si vas a missa i te'n tornes a casa i prou, doncs és viure d'una altra manera molt diferent, si només ho fas amb família o amb amics. Llavors, per tant, el fet de poder treballar amb un objectiu comú, aprendre característiques de treball en equip, per tant, aquí porta el respecte, el saber entendre altres maneres de veure les coses, perquè a vegades ens fem una idea i en la mesura que volem posar en marxa aquella idea després a nivell parroquial, sobretot, en aquells anys que tinc més experiència, doncs costa, no? Vull dir, per tant, és tenir un respecte i veure els diferents punts de vista. I en algun moment també, doncs, quan la persona, en aquest cas estic pensant que els últims anys el mossèn que tenim és una persona gran i necessita bastanta ajuda, doncs a vegades, en alguns moments determinats que tens altres coses, has de renunciar, per tant, renuncia per passar a fer un servei, no? Perquè saps que has d'anar-hi cada diumenge i has de ser-hi cada diumenge, i potser un diumenge o una festa tens una altra cosa, tu has de combinar, però saps que és important ser-hi, no? Aquest sentit de servei que també després s'agraeix perquè totes aquestes característiques es poden aplicar en altres moments a la vida. Per tant, diria que d'alguna manera és aprofundir la fe i poder posar en paraules el que anem trobant moltes vegades, trobem sempre en l'Evangeli, doncs no només quedar en paraules, sinó poder-ho fer en obres. Actualment, ja fa temps, no? Perquè treballar amb l'equip, els cicles capellans, hi ha comptes amb els altres, no? Ens substituïm, etc. Però una mica la dinàmica aquesta en la qual aquests últims anys he pogut entrar en la teva parròquia és que funciona sense mi. La parròquia té vida sense... Jo em sento un mes, evidentment faig les feines de coordinar, de presidir l'Eucaristia, però que la major part de les activitats tant de celebració, de catequesi, estan molt participades, cada vegada més. I no hi he sigut sortit sense forçar perquè potser jo he canviat, aquesta seria la cosa que jo he vist i repeteixo amb la il·luminació del pastoralista aquest de Suïssa, el Jean-François. Doncs jo he canviat de mentalitat. He vist, m'he trobat a dir, home, primer, que hi ha moltes coses allà a nivell d'unió pastoral, ja fèiem en comú, però fèiem coses en comú. Ara ja he
el model tridentí que tenim tots al cap i només els capellans doncs és com un territori on tu, amb esforç, intentes doncs això, evangelitzar, celebrar l'Eucaristia, la catequesi, etc. Clar, ara jo m'he anat adonant que són els grups que formen la parròquia. No és la parròquia que és una suma de grups, que també hi ha un avenç. Jo recordo que fa 40 anys ho deia, quan jo estava a Molins de Rei, i vam fer les primeres connexions entre diversos pobles, era comunitat de comunitats. Però és que ara veig que la parròquia són els grups, són aquests grups. Evidentment que llavors això s'ha d'expressar en el procés sinodal, una mica expressant, posant sobre la pràctica. Per concretar una mica, jo he vist que la meva parròquia, la Mare del Carme de Sant Joan d'Espí, d'alguna manera hi ha més de 20 grups, i és una parròquia senzilla, petita, i aquests grups, diríem, inclús alguns no es coneixen uns amb els altres. No es coneixen. Per exemple, fa 7 anys em va venir una mica per explicar aquesta mena de conversió i de sentit que ara estic vivint, i que no dic que els altres capellans, però parteixo molt del microcosmos de la meva parròquia. Un grup que fa 7 anys, a través d'un amic que estava al Canadà, diu, escolta, hi ha un grup que ens trobem i som la comunitat de Sant Marc. Sí. Em vaig trobar amb un senyor, que és un Ferran Iniesta, que això, mira, jo soc el que porto el grup aquest, o estic en aquest grup, i et demanem a veure si tu ens poguessis celebrar una Eucaristia al mes. I llavors, doncs, una Eucaristia al mes. Dic, bueno, no, nosaltres ja fem la nostra. Tu fes... Dic, bueno, fes a fer una Eucaristia, jo cada dia arribo, no? Vam començar així, al final, com que vaig fer l'església, que és de la comunitat nova, doncs ara cada una vegada més venen allà. Avui, aquest grup de la comunitat de Sant Marc estan a Manresa, amb Meloni, i això fan un cap de setmana allà, i tal, i jo no hi seré, doncs que va venir aquí, no? Doncs aquest grup celebrem l'Eucaristia, són 8 o 9, no veuen més, jo a vegades em quedo després amb la seva trobada. La seva dinàmica no depèn de mi, no depèn absolutament de mi, ells porten el seu calendari i tal, i a vegades també discutim, celebrem l'Eucaristia a dintre l'església al voltant de l'altar, són 8 o 9 persones, d'unes històries d'aquelles grans, també, dels 60 anys, bueno, sí, i, bueno, això, seria la comunitat de Sant Marc i ho som. També això em va il·luminar. Llavors, acabo aquí perquè hi ha una sèrie de grups a la parròquia que són comunitats. Ells van ser els primers que es deien, som la comunitat de Sant Marc, ostres, que van forts aquests, no? Bé, i són ells la comunitat. No, és que és una comunitat. Llavors ha sortit, doncs, una altra comunitat, que és la comunitat que el grup que prepara les lectures del diumenge. Es troben, i també sense jo sigui el que ho faig, ho participo, i vaig, que és un grup de 9 o 10, que hi ha gent de la parròquia, però gent que venen d'altres grups. I són el grup que prepara, fan la lecció divina de les lectures del diumenge. I el diumenge, un d'ells, jo els demano que facin el resum. L'homilia, pràcticament, d'aquells diumenges no és cada setmana, és cada 3 setmanes, doncs ells fan l'explicació, homilia, vivència, i un tercer grup, com diria tots els altres, un tercer que és el grup de meditació. Tenim una sala, i també des de fa ja 7 anys, doncs aquests grups del desert, de l'inspiració del Pare d'Ors, doncs tenim una sessió cada 15 dies, 9 i quart, i també hi ha gent, però hi ha gent dels voltants, d'altres pobles, de gent que jo... Aquesta cosa que el sentit de territori ja ha quedat totalment, podríem trinxar. Bé, heu parlat bastant del treball en equip, de la riquesa que una parròquia
proposta que la tiren endavant, o una parròquia o altres grups. Bé, ara ampliaríem una mica l'horitzó. És a dir, la pregunta següent és, i si mireu de ser breus, perquè tenim de temps per la que és l'última, creieu que s'ha avançat en la singularitat de l'Església, tant a nivell local com a nivell de tota l'Església universal? Creieu que s'ha avançat? Jo diria que la mostra és el que acabem d'explicar nosaltres tres, que podríeu segurament explicar d'altres, que en petits cercles sí, però en els grans normalment no. Falten experiències conegudes, no experiències, conegudes, conèixer experiències. I hi ha membres de l'Església que ho volen i que ho anhelen, però també n'hi ha molts que frenen en tots els àmbits, sigui en l'àmbit més reduït de grup, sigui en l'àmbit de parròquia o de diòcesi, i no cal dir que ens anem fins a Roma. Les ambicions humanes i la mentalitat jeràrquica jo diria que és el que ens creix. Pesa massa la formació rebuda i els hàbits tradicionals de treball. Venim d'una dinàmica d'església que l'anem perpetuant, venim d'una formació també que també ens pesa. Tant se val els capellans, per tot el que han rebut, de formació al seminari, com nosaltres, dintre les nostres parròquies i també segons el capellà que han tingut. Esclar que això és el que marca sempre. Jo diria que es valoren molt els títols i poc els carismes i l'experiència. Els carismes els tenim al paper, però no sé si s'hi pensa gaire. Falta valoració sobre el compromís i la implicació. És a dir, una persona que està implicada, que està compromesa i que d'allò arriba un capellà que no li fa gràcia o s'estima més una altra persona o no sé què, i pim-pam, doncs li diu tu això ja no cal que ho facis, i l'anterior una persona que ho portava la mar de bé, i doncs bé, em porta un altre que no funciona. I llavors hi ha un desànim dintre la comunitat que és dolent. Depèn molt, però, de la persona que va davant. Depèn sobretot del capellà, de la seva mentalitat, de la seva manera de treballar o de no treballar, perquè hi ha de tot, i aquí està. Bé, doncs també una mica en aquest sentit, la meva resposta seria que a nivell parroquial, amb tots els exemples que ens hem dit abans, que sí, no? que s'està avançant. També una mica el fet a vegades d'haver-hi els mitjans tecnològics que permeten també fer comunicacions que abans no teníem, que havien de ser ben presencials. A vegades aquest fet també ajuda a poder caminar endavant tots junts. El que passa és que, evidentment, com també ja diu la Maria Rosa, depèn de la persona que hi hagi al davant, pensant en parròquies, i després, doncs, a nivell ja diocesà o ja pujant més amunt, crec que s'està fent camí, hi ha idees, però que falta molt de camí per recórrer. Encara no es pot fer una avaluació així global, encara que estem en aquesta darrera etapa, no? del símbol que comença la setmana que ve. No? El Papa, ell, ha anat fent com uns carrils que, clar, o sigui, hi ha feina per fer, hi ha molta feina per fer. Però jo penso que el mètode, el procés, que no com aquí hem tingut un procés que no ha arribat com no tenia d'arribar, però per mi és important, posem per cas, no? Procés de Catalunya, però continuarà i no ha sigut un fracàs. Independència o no, el procés
parlar doncs, les campanyes que es fan els feien, els moviments, és un procés. Per tant, el procés hi és, amb totes les debilitats i tal. I llavors dic, mira, i de moment el procés per mi ja jo m'he convertit en una nova manera, m'estic convertint. Però veig que hi ha laics, als quals inclús jo no els he forçat, sinó més aviat convido, que ells també viuen aquest procés. També els companys capellans d'alguna manera, no? Per tant, això de que el camí ja és la meta, en certa manera. I ja en quant a aquest procés, hi ha alguna cosa que jo voldria subratllar, i és que ja es donen, en el dossier aquest que ens va fer, en les conferències que es va fer aquest en Bert, doncs ell parlava això, de pluralitat de molts grups. I aquests grups que hi ha a dintre l'església, les nostres parròquies, alguns ni ens coneixem ni ens volen conèixer. Jo també amb això m'he convertit en escolta, tu, cada grup, cada petita comunitat ha de fer el seu camí. I en aquest camí no excloem ningú, però ells no ens poden. O sigui, un guany ha sigut que ningú pot excloure ningú. Allò del papa tots, és veritat. Tots. A mi em dóna molta coral, això. I, bueno, si, no sé, us per cas, hi ha una parròquia, hi ha els catecumenals, o està la parròquia veïna, potser jo no promocionaré la meva parròquia, que tinc els meus grups, però que pugui haver-hi un contacte, una relació, unes trobades. Després hi ha l'altra cosa que és la hibridació, que també diu, i realment jo ja ho he vist que hi ha la hibridació en tots sentits, amb tots els immigrants que venen, tant de vingut, venen contínuament d'un govern, van venint per tot. L'experiència també global a tot Catalunya, no? Sud-americans. El diumenge jo tinc a la missa una part important, i aquests fan la catequesi i tenen un altre estil. I amb ells, diguem-ne, podem fer, i com que ja tenim experiència de l'anterior immigració, doncs aquesta, no sé, ja també n'hem après d'alguna manera, no? Però hi ha un problema. Però també hem vingut aquests els capellans sud-americans, aquests que us deia. I no sé, avui mateix jo us he dit que la missa de la tarda no la tinc de fer, jo sempre vindrà el monòleg, un d'aquests estudiants i tal, que sé que ho fa amb un altre estil i una altra cosa, i alguns són més conciliars i d'altres són més aviat conservadors i que volen les coses allò d'una manera estricta com d'aquestes que ja nosaltres ens hem adaptat més, no? Però bueno, escolta, fem treball junts també. Això de la hibridació social, hibridació de capellans, que cada vegada també africans, etc. No? L'altre dia vaig tenir un debat amb un africà ruandès, que està allà al Penedès, i que, bueno, ell em deia que això, que es tracta d'anar important capellans d'allà per suplir els capellans d'aquí, que aquí no n'hi ha. I ell tenia aquesta mentalitat que solucionarien els capellans africans. I home, llavors també no, que vosaltres heu vingut allà, doncs ara nosaltres vindrem aquí, i esclar, jo intentava fer-li veure, dir, home, vam venir perquè justament vosaltres poguéssiu tenir els vostres propis capellans, no vam venir a suplir-vos a vosaltres, sinó que hem fet que vosaltres i tal. No? Aquest capellà en concret, a Ruanda, de la guerra civil aquella, doncs ara es veu que està trinxat tot allà. Llavors dic, home, potser que t'hagués de tornar al teu país a arreglar allò. Bueno, la hibridació i això dels grups, jo diria les constel·lacions. O sigui, jo entenc que el treball sinodal és un treball de constel·lació i això, bueno, farà canviar ritmes, farà canviar grups, farà canviar. O sigui, jo soc més aviat Bé, ja la paraula sinode ve del grec, de la cultura grega, i l'Església va incorporar moltes paraules d'aquella cultura. Actualment, la paraula que nosaltres utilitzem és la democràcia. I a vegades hi ha l'Església, no sé, com una mica de resistència a utilitzar aquesta paraula. Seria un altre debat, quines relacions, quines semblances i diferències hi ha entre sinodalitat i democràcia. Però és que l'última pregunta va una mica per aquí, perquè de fet experiències democràtiques
què caldria fer per avançar democràticament en l'església, en la participació de l'església? Una democràcia més enllà de la representativa, una democràcia participativa. Jo crec que aquest tema s'ha de treballar la mentalització a tots els nivells, és a dir, a tots els grups, també doncs, amb les homilies, i moltes vegades les homilies no ajuden per viure la fe avui. I la gent també a vegades es queixa d'això, de les homilies, que a vegades sentim el mateix que tota la vida hem sentit. Jo me'n recordo que era jove i teníem un mossèn que ja feia uns quants anys que hi era, i quan llegia l'Evangeli jo ja sabia el que diria, perquè sempre deia el mateix. Esclar, això no porta enlloc. I si ara et planteges, si diu alguna cosa a l'homilia d'avui, per la meva vida i per la meva realitat, doncs massa vegades és que no. I jo pregunto de què serveixen els biblistes, els teòlegs, els historiadors, els antropòlegs dedicats a la investigació si sempre anem repetint el mateix. El llenguatge que s'usa, doncs, no connecta. La gent no creu en màgia, perquè hi ha gent, doncs, els nostres pares creien que el miracle havia estat textual com es llegeix. Avui la gent això ja... I això és una de les coses que jo crec que enganyem gent. Llavors, clar, si no ens interessa o si trobem que és va, doncs ens distraiem i desconnectem del relat que ens estan donant. S'hauria d'aprofundir més les experiències de la catequesi, sobretot des de l'adolescència a la vida creixent. Més l'experiència que la teoria. I veig que encara hi ha molta dèria amb la teoria. I també doncs, totes les altres formacions que es puguin anar a fer, de xerrades o del que sigui. Comunicar més el treball que els laics ja fem. Sovint, aquest treball que els laics fem a les parròquies no passa de la sagristia. Sovint, ni la gent del mateix poble s'entera. Diuen una altra situació i no s'hi posen, van a missa i adeu-siau i la setmana que ve ja tornaré. Ajudar a obrir la ment, per tant. No es tracta de copiar la societat, sinó d'ajudar a escampar, a fer conèixer el que ha de ser l'Església, que és una comunitat, que és una fraternitat, que és un grup, però amb unes característiques molt pròpies i validíssimes per la vida. Vàlides a tot. Ahir vaig anar a portar la comunió amb una senyora i que moltes vegades de persones així et fan reflexionar molt sobre la vida, et fan reflexionar molt sobre les nostres opcions. És una riquesa impressionant. Per tant, és necessari que l'Església bategui el ritme de la societat, perquè si no bateguem el mateix ritme no connectem. Bé, en el meu cas penso que es podria també començar a donar molta importància des de baix, llavors per tant les catequesis, ja sigui de primera comunió i sobretot poder seguir després que quan s'acaba la primera comunió ja no sigui un adeu, que ja no te veig més, sinó que hi hagués un seguiment també cap a la confirmació. En aquests tipus de catequesi fer-les que fossin ja més valors de la corresponsabilitat, de l'empatia, sobretot perquè en el cas aquests que poguessin donar aquests valors de persona, de treball en equip, d'acolliment a totes les diferències que hi ha, d'obrir-se també doncs, a la gent gran que estan a residències, etc., de recordar-se de tot aquest entorn, podria fer que això fes despistar catòlic, que els infants ho porten a casa i que després ho segueixin visquent quan siguin més grans, de manera que mica en mica, sense desanimar-nos, costa molt, però sempre pensant que si amb el treball que fem en aquest grup, en aquest equip, aconseguim tan sols que una persona segueixi endavant, aquesta
infants. Des de la pandèmia, la meva parròquia, tenim la missa de diumenge a les 12, doncs mitja hora abans fem venir els pares amb els nens que es preparen per la primera comunió. Llavors s'estableix una dinàmica i una col·laboració també de gent de la comunitat i d'altres que algun dia a la setmana, un grupet sol, allà, i algun dia que vingui. Aquesta és una experiència que a nosaltres ens ha anat a crear els infants. No? I lligar també com la gent que ve d'altres llocs. Això de la missa catequètica, doncs perquè fem mitja hora abans de la missa la catequèsia amb els nens. A la trobada sinodal de tot Cornellà, a la voluntat, vam fer venir aquesta primavera una claretiana, justament, que es diu Yolanda Kafka, que va estar, no coneixes, no? Oi? Sí, home, sí, està. Superior general de les claretianes. Però a més no són d'això perquè diu que ella és la coordinadora de totes les congregacions femenines de Roma i tal. Bé, exacte. Bueno, a mi també és com a l'Ambert, em va encantar aquesta Kafka, no kafkiana, no, clara i distinta. I una de les coses, a part d'explicar l'experiència sinodal allà al Vaticà, amb aquelles taules rodones i tal, que ella ha fet, no sé si ara també, com si diguéssim, d'animadora dels grups, doncs ens va explicar el mètode de la conversació amb l'esperit. La conversació amb l'esperit, que ve això també del camí de discerniment del món jesuïta, però hi ha com tenim nosaltres l'esquema de la revisió de vida, de veure, jutjar i actuar, el de la conversació amb l'esperit, a mi m'ha costat també arribar al final, després de consultar, mirar, ho vaig fer amb els meus companys nuclears. I és la millor reunió que he tingut amb anys, perquè és una metodologia que no va d'organització i a veure si tu tens la idea més genial i a veure si després arribem a les grans conclusions, sinó que s'escolta, es dialoga, es diu breument. Bé, simplement jo apunto, i es pot trobar per internet, això de la conversació amb l'esperit. I aquest és el gran perill que jo veig en tot el procés, que en comptes d'entrar en diàleg franc, fraternal amb l'esperit, comencem a fer nous òrgans d'organització i matarem l'esperit que hi ha aquí. Bé, ens hem passat quasi 10 minuts, no voldria treure temps de la següent taula. Per tant, si voleu comentar alguna cosa, com que la majoria ens quedem a dinar, també haver-nos escoltats amb ells, podeu dialogar amb ells, i passem ja a la següent taula. Si us sembla. Perquè a les dues hem de ser.
Bé, bona tarda. Sí, bona tarda ja. La següent taula que us dona és la de les dones a l'Església. Elles seran les protagonistes que tenim aquí al costat meu. Les presento. Ella és Maria Luisa Lledonès. Ella és Neus Forcano, la Roser Soler i la Noemí Vázquez. Aleshores, també anirem seguint una mena quan està acabant sense elles mateixes i anirem seguint un guionet, unes preguntes com hem fet a la taula anterior i si tenim temps també després farem una ronda de preguntes, de qüestions. Aleshores, la primera qüestió és quin ha estat el vostre itinerari fins a arribar a formar part del col·lectiu als que pertanyeu. Aquí hi ha diferents col·lectius, des del Sembla Veu, des de Dones a l'Església, etc. I la idea que jo tenia d'aquest col·loqui era posar-nos sota el paraigua, sota una frase de Rosa Luxemburg que deia que aquells que no es mouen no noten les cadenes. I és a partir d'aquí, d'aquests col·lectius, que són col·lectius dinàmics, que s'han mogut i es mouen dins de l'Església, les que penso es poden explicitar quines cadenes són les que ens impedeixen l'evolució, l'avançar dins de l'Església. I sense més, anem a començar la taula rodona. No sé. Bé, cap allà. Comencem per l'altra banda. Doncs em passa el micròfon aquí a una de les puntes. Com hem dit també la taula rodona abans, moltes gràcies per convidar i per compartir experiències. Jo soc la Neus Forcano, jo vinc o parlo com si diguéssim com a membre del Sembla Veu, perquè tot just a justificar fa un any que treballo en l'equip tècnic, coordinant projectes, però de fet jo ja he estat mestra durant molt de temps, molts anys, treballant, i el meu descobriment del feminisme o la meva conversió al feminisme em fa també llavors ser sensible a contradiccions fortes dins l'Església, tant en interpretació de textos com també en el tema de la participació igualitària de tots els membres, sigui de comunitats, de parròquies o de moviments, que és on també hem mogut. I llavors aquí és on coincidim, primer amb el col·lectiu de dones de l'Església, a Girona, la Pilar Sabatella, amb tot el grup també els volia anomenar perquè he vingut a Girona per dir que aquí hi ha un referent des de l'any 1986 teniu a l'Església de Girona també un nucli de persones que en contacte amb altres nuclis d'arreu de Catalunya, sobretot això del 86 o el 2000, inclús va haver-hi com un boom de coneixement del que se'n diu la teologia feminista. I aleshores aquí també em va lligar la meva experiència o la sensació que jo tenia que hi havia coses que podien canviar i que hi havia molt marge de canvi, doncs em va lligar. I com que m'havia pogut renunciar a la fe, encara que en alguns moments vaig pensar potser això no és el meu, però no, sempre m'hi acabo trobant, sempre m'acabo trobant en moviments, en pastoral social, en pastoral activa, doncs no hi he pogut renunciar. I per tant, a partir del 2019, em Noemí i altres persones d'altres moviments creem també el Sembla Veu, en el sentit de fer també positivament una visibilització pública que les dones catòliques no són tontes, i que en altres esglésies que han fet passes i han fet moviment i han fet canvis, i en canvi la nostra església hem anat passant diferents etapes. Hi ha hagut moments en què no s'ha volgut parlar gaire del tema, evidentment a nivell magisterial és un tema tancat, però a nivell pastoral o a nivell dels moviments ens anem trobant que el tema ja no es fa tant que es pot parlar obertament. I per això també quan fan el convit o quan ens diuen si voleu venir, doncs per mi és un gust, perquè és explicar també l'experiència. Hola, doncs jo també dono les gràcies als que m'han convidat. Em dic Roser Soler Besteira, dues coses.
Jo no coneixia, em preocupava sota la bala per no les esglésies. Però en l'any 2000 vaig conèixer, però mentrestant vaig fer teologia, això sí. L'any 2000 vaig conèixer una professora que on estava treballant i m'hi vaig implicar. Tant, i el 2003 hi va haver una trobada a nivell internacional a Barcelona, vaig conèixer la Neus, ella no se'n recorda ni sap, però sí, és així. Però des d'aquell moment doncs hi vaig entrar. I què és el que vaig trobar en l'església? Dic en l'església i vaig trobar el col·lectiu de dones en l'església. Més endavant el col·lectiu de dones en l'església per la paritat. Doncs des del col·lectiu jo haig d'agrair dues coses que són el que demano avui i procuro fer avui. Una, la formació. Sense formació qualsevol capellà pot fer callar. Sense formació qualsevol pot callar. I esclar, no es tracta que els capellans et facin callar sempre, no? I l'altra és estar en la pràctica. I estic en una parròquia. I en aquests moments doncs sí que he exercit, i encara estic com de professor discret, de cosa de teologia, i a la parròquia del Crist Rei de Barcelona, amb tot el bo i amb tot el dolent de moltes coses que ja ens han dit els altres. I és el que recomano a tothom, l'acció i la formació, i la pregària també, perquè si els capellans i el poble i jo no ens referim a l'esperit, les coses no vindran només per una empenta que fem. I és el que desitjo per tothom. Sí, però no traslladem. Doncs em dic Dalí Novak, Codina, soc professora de català a Santa Coloma de Gramenet i jo he arribat aquí per la meva filla, perquè jo tinc 56 anys i quan en tenia 50 jo sempre havia viscut la fe en moviments d'acció catòlica, primer en MUEC i després en moviments professionals, i sempre havia viscut com a comunitat d'iguals, perquè jo allà en aquests moviments doncs, els presidents, les presidentes eren homes i eren dones, o sigui, no hi havia, com a mínim jo no percebia que hi hagués una discriminació pel fet de ser dona en aquests moviments, no? En els moviments d'acció catòlica jo vaig aprendre moltes coses, sempre dic que vaig fer el meu màster, vaig aprendre a parlar en públic, vaig aprendre a coordinar equips, vaig aprendre moltes coses que ens van servir per la vida professional i també vaig aprendre uns valors. Però un dia la meva filla em va dir, mama, com pots estar en una església que us tracta les dones d'una manera diferent als homes? Jo en aquell moment vaig pensar, tampoc n'hi ha per tant, no? Però aquella pregunta va quedar dintre meu com una llavor que amb el temps va anar germinant i vaig començar a veure que, malgrat que jo la meva experiència de comunitat d'iguals era real i era profunda, sí que la institució en la que jo em movia, doncs això era així. Llavors vaig anar descobrint tota una sèrie de... va anar paral·lelament també al meu despertar feminista a través del model del moviment hindú dels anys 2018, d'haver-hi, des del punt de vista sociològic, també moltes dones vam començar a veure que hi havia moltes barreres per superar encara. Un dels principals problemes que tenim, que encara avui és així, és la violència contra les dones. Això, en aquests moments, és un terrorisme masclista que mata dones cada dia, que ja comença a matar nens. És a dir, això és un horror molt gran. Llavors, a través també d'aquesta conversió, també et vas adonant que les causes d'aquesta violència rauen en el fet de considerar que homes i dones no tenim la mateixa dignitat. Llavors, això es pot veure en coses molt grans com aquesta violència, però també en coses petites, i que aquesta manca d'igualtat l'hem d'anar erradicant. Llavors, jo tota la vida havia sigut una dona que em sentia molt eclesial i vaig dir, doncs, en aquesta església que jo m'estimo, aquesta discriminació tampoc hi pot ser. O sigui, no podem fer veure, les dones a l'església no podem fer veure que aquesta discriminació no existeix. Doncs perquè va ser un procés, no? Llavors, en aquests moments, doncs, que em revelen moltes coses i alhora crec que el que intentem és viure a les nostres comunitats aquesta igualtat, viure-la ja, perquè no és una utopia, és una realitat, i amb aquesta vivència, i també exigir, en el sentit que hi hagi en un sí també denúncia, no? Bueno, si ens estic enrotllant, sense continuaré, és aquí. Bé, a mi des
de gironès. La veritat, més que donar les gràcies, el primer que vull dir és que admiro la claredat de les respostes de les companyes, perquè la meva és més ambigua. Primer, quan em van demanar de participar, la veritat només vaig dir que sí. Em recordo de la participació d'un col·loqui de fa 27 o 28 anys, o no sé, perquè tot ja fa tants anys que no recordo. Llavors vaig dir que 2000, doncs mira, encara em pensava que n'hi havia més, però bueno, n'hi podria haver més, passa més. Llavors vaig dir que creia que no era la persona adequada, això ho vaig explicar a l'Albert 3 o 4 vegades, i ell va anar insistint, i dic, mira, jo potser la meva expressió o la meva vivència és molt diferent, i bé, de la base per tossuderia que soc aquí avui. Jo primer diré que la meva vivència principal és el meu acompanyament i compromís fort amb persones immigrades que venen de la guerra, de les violències múltiples del món, dels maltractes, de les malalties, de la pobresa profunda, i que estic implicada familiarment, que vol dir que soc mare també biològica, però mare de 3 fills que venen de situacions molt dures. Llavors, això forçosament et canvia la mirada. Pot començar, per tant, jo miro les coses diferents en 2 sentits, que dic. Podria començar dient que la meva vinculació va ser en una bona amistat amb un monjo conegut i mort del monestir de Montserrat. Em va dir, mira, Lluïsa, sé que et convido al col·lectiu, perquè diu, serà una de les úniques coses que potser respirarà. I era el col·lectiu de la CFM, també això de fa tants anys, no? I de la Piua, després de Girona, o sigui, estic parlant de Iñigo Templo, o sigui, fa molts anys. I llavors, també a Banyoles, on jo vaig viure, doncs vam fer un grup de dones, mogudes també, no tant jo diria per la qüestió feminista, sinó per la vivència com a dones, doncs a la vida realment de fàcil, no té res, de la mateixa manera que podríem parlar de les dones, no? I llavors el meu camí és aquest. Però jo remarcaria ara, la veritat, quan un veu els problemes més profunds d'aquest món, de les persones que s'han d'enfrontar a la vida i a la mort cada dia, de vegades és més fàcil morir que seguir vivint, doncs la mirada canvia i un va a l'essencial de majúscula. I jo, quan us escoltava abans, m'ha agradat molt i ara, doncs per mi, jo moltes vegades em pregunto, enmig de l'església, si jo estic fent el que estic fent, és gràcies a l'Evangeli que vaig descobrir fortament a l'adolescència, que és l'edat de les grans passions i que se me'n van anar. Llavors, la figura de Jesús, on queda? On queda? Portem aquí parlant, jo he sentit ara mitja hora, he sentit l'esperit, que ja m'ha agradat, però no, estic parlant d'una concreció, la figura de Jesús, la vida de Jesús. Perquè si d'alguna cosa devem haver de parlar i aprofundir i canvia l'experiència humana, sigui home o sigui dona, és el coneixement profund i la vivència d'aquesta vida de Jesús. Si no, penso que continuarem reproduint esquemes vells d'una altra manera, la tentació del poder que hi és d'una manera o una altra i que sempre és dolenta. Per tant, jo abans de res més posaria les coses a to i diria Jesús. Coneixement d'aquesta vida, del que va significar, del que es va enfrontar, de la seva franquesa, la seva puresa, la seva humilitat, el coratge de no defugir la mort. I això què ens porta en el món d'avui? No entenc cap vida cristiana que no estigui fortament al costat dels pobres. Són lliçó i camí. I de fet és el que ens va demanar que féssim. Llavors, penso
No sé de qui estan parlant, no sé de què es tracta, no ho sé. I penso que els meus camins deuen ser molt diferents, perquè el gran objectiu de la meva vida és com fer créixer aquest Jesús interiorment i com jo, en la meva vida, puc plasmar tot el que en ell aprenc cada dia. No sé si m'explico, perquè veu, la veritat, explicar-se és difícil. I més, quan jo acabo de dir, no és ben bé el meu tema, sinó que el meu tema és la condició humana, però sobretot aquesta vida de Jesús alerta. No tornem a reproduir organitzacions estèrils, debats estèrils. I la gran pregunta per mi, quan veig certes imatges, quan veig tot el que es diu, si la veneració això, si la veneració però Jesús crida i què és i de què m'estan parlant? Perquè crec que anem per carreteres diferents. I dubto que ens puguem arribar a trobar. Si no m'he explicat bé, no et veig. Hi ha una altra tanda de qüestions, anirem aprofundint en totes aquestes coses. La següent qüestió que anar avançant també en el debat era sobre quines són aquestes dificultats que ens trobem, això que ens amaga de Jesús, o aquest Jesús que no és ben bé el dels evangelis, on queda l'evangeli dins de l'església mateixa, estem parlant. A vegades l'evangeli queda tapat, queda amagat, i aleshores la pregunta següent, per anar aprofundint, com penseu que es poden anar superant aquestes falses imatges de Jesús, que a vegades es mostren. Abans hem parlat també de que no és una bona lectura de la Bíblia, aquella que és una lectura literal. Per exemple, quan van descobrir, els miracles potser és un gènere literari, totes aquestes coses que ens treuen supersticions, fan una neteja de l'Evangeli, que en definitiva és una neteja del Jesús, que ens mostren els evangelis, i que en definitiva no deixa de ser una neteja d'allò que amaga l'amor, allò que amaga l'estimació. Per tant, la següent pregunta és fàcil. Com podem treure aquestes falses imatges de l'amor i deixar que realment sigui l'amor allò que predomina a l'Església, entre els batejats i les batejades, i que no tinguem aquestes falses imatges, que no tinguem aquestes estructures que no ens deixen veure realment quines són els nuclis de l'Evangeli, o viure els nuclis de l'Evangeli. I passo al micro. Jo això diria també parlant des de la meva experiència, que per exemple per mi va ser molt interessant formar-me, perquè realment quan la fe és una experiència que sents o que t'agafa, a mi almenys em va sorgir així l'interès d'estudiar per poder raonar-la. És a dir, que no entenc tampoc una fe només en emoció o només experimental. És a dir, necessites també un discurs o passar-la pel cap per poder-la transmetre. I llavors, a mi estudiar teologia m'ha encantat. I especialment dins de les teologies d'alliberament. Per què? Perquè trobava que les teologies de l'alliberament partien precisament del que deia la Lluïsa ara, de ser sensibles, d'obrir la realitat, de conèixer la realitat dels altres, obrir els ulls i les oïdes als altres. I amb això recordo unes paraules del Manuel Levinas, que va ser un jueu que va estar 5 anys a la presó als anys 40 a França, un filòsof, venia d'Ucraïna, per tant ell també havia experimentat la migració interna a Europa, des d'un país de l'est cap a França, i després va patir l'opressió nazi. I ell des del presó té com una il·luminació del rostre de l'altre. I dius que és molt important el rostre de l'altre. I parla de l'altre en minúscules i en majúscules. Parla alhora, és a dir, que parla de la seva relació amb Déu i de la relació amb les altres persones concretes. I diu, no oblideu de mirar la cara dels altres, el rostre dels altres, perquè cada persona s'ha de respectar pel que és, com deia el meu amic, té la dignitat que té, i per tant aquesta crida aquí hi entra tot, hi entren no només els pobres, no només la gent potser que pateix marginació o que ha tingut uns orígens difícils
per causes de migració d'unes condicions materials i de vida molt difícils, o persones que tenen una condició també per la malaltia molt difícil. Entren també persones que poden sentir-se invisibilitzades, marginades o que se les ha maltractat. Com deia la Noemí, hi ha un tipus de violència i vivim en una societat molt violenta. Llavors aquestes violències no es poden minimitzar, ni els més grans, que pateixen evidentment els que tenen menys, però tampoc qualsevol violència. I unes no treu de parlar de les altres. Jo crec que s'han de parlar de totes i que també s'han de respectar els carismes i les funcions de tothom. Pot haver persones molt cridades a treballar en àmbit social, altres persones cridades a treballar en àmbit espiritual i de fer acompanyaments i seguiments, altres persones estan cridades a fer ministeris concrets a l'Església, que parlàvem abans, no? Doncs tot això és molt interessant. A mi també m'agradaria que l'Església, així com a institució, i les petites comunitats que formem tots, no? L'Església, poguéssim mirar aquesta realitat de cara i que cadascú, segons la seva experiència i la seva vida personal, pugui respondre a això. No? Vull dir que, de fet, la teologia feminista de la Lliberalina està dins d'aquestes teologies contextuals que parteixen del patiment, del sofriment, del dolor que han suposat aquestes diverses marginacions i violències. No? I llavors a mi m'ha agradat aquests dies, afegeixo això i passo la paraula, m'ha agradat aquests dies llegir també un escrit d'un senyor italià que es diu Serino Janic. I aquest senyor és professor de eclesiologia a Florència i ell deia, jo he estat en la reunió del sínode del 2023 de l'octubre, en el tancament del sínode, i deia, soc l'únic que em sembla que aquí hi ha el Concili Vaticà II. I una cosa que m'ha cridat l'atenció és que el mètode, que Maria parlava dels mètodes, no? D'aquests de converses o d'intentar dialogar, escoltant bé l'altre, perquè pugui ser una interpel·lació, i que tots junts puguem decidir actuar en un sentit o en un altre. Doncs ell deia, enyorava les discussions del Vaticà II. Diu, perquè clar, ens van proposar un mètode que era tan políticament correcte per no enfadar-nos, per no debatre, per no polaritzar, que es veu que cada vegada que en petits grups estaven tractant algun tema, a cada cert minut havien de parar per pregar o per reflexionar. I aleshores, clar, és que clar, es tallava la conversa, llavors clar, havien de tornar a reprendre, doncs clar, tornar a començar de nou, però no se seguia potser amb una idea que havia quedat penjada o algun discurs d'algú que s'havia hagut d'aturar per fer la rellotge, i llavors clar, el resultat del sínode era més aviat escoltar-nos, sí, amb molt de respecte, però faltava la part de conclusions, cap on anem, no? Doncs què fem, quines propostes, quines alternatives, i ell deia, això el Vaticà II sortia, perquè sortia la creativitat, perquè es deixava que la gent debatés, es deixava escoltar les diferents postures i les diferents experiències sense por que la gent parlés, que es discutís i llavors de trobar alguna solució. Doncs a mi, en el camí sinodal que anem, que encara continuem, em faltaria una mica això, que no hi hagués por del debat, que no hi hagués por de parlar directament de cadascú què li semblen les coses. És que no hem de tenir por, no estem ni flagel·lant l'esperit, ni venint a fer cap daltabaix, perquè em sembla que és prou demostrat que realment ja no se sent a dins del món eclesial o del món immediat qui és. I ho sabem perquè tenim fills, nets, nebots, amics, que sabem que ni vindrien ni ens interessa. En canvi, els que ens més o menys ens hi hem trobant puntualment o en diferents espais és perquè alguna cosa ens crida o alguna cosa ens mou, doncs és el que volia dir. Aquest senyor, l'Eldianis, deia, vigileu perquè alguna cosa es parla de comunió, a l'Església vivim en comunió, hi ha comunió universal, hi ha comunió amb tots els grups, com bé es diu Maria, cada grup té la seva evidència i estem en comunió i en comunió al voltant del Crist, evidentment és el que ens uneix. Però ell diu que la sinodalitat és un camí en la realitat concreta i per tant a cada lloc s'ha de decidir aquesta sinodalitat cap on continua i cap on es fa. És a dir, quan es parla de comunió estem parlant del ser de l'Església. És una característica essencial en el sentit que la defineix. Però quan parlem de sinodalitat estem parlant de com funciona l'Església i com volem organitzar-la. I per tant aquí també hem de ser valents, perquè l'organització, com deia l'última pregunta del Quim, hi entra la possibilitat de dir ens podem organitzar diferent, podem arribar a més llocs d'una manera més eficient o amb més incidència o precisament per acompanyar i per arribar a més gent. Ell diu que aquesta és la pregunta i que aquí no hem de tenir. I
entrat molt, perdoneu. Jo he procurat sintetitzar uns quants punts per dir què hem de fer. I el primer que se m'ocorreix és tenir molt present la Santa Croix, l'Esperit Sant, perquè tots plegats no ens deixem portar només pel fi. Però el fer és molt important, perquè si no el fem, no canviarem. En primer lloc, la formació personal. Un altre molt important, o canvien els seminaris, o canvia la formació dels capellans en el seminari, o nosaltres no podrem tenir una presència realment activa. Fins allà creiem que ha de ser que és la de la igualtat, de l'ordenació, no la tindrem. Però ha de canviar el seminari, Si no canvia, no farem res. Per altra banda, mentrestant, això els capellans que tenen la paraula en l'Eucaristia, en la missa, poden ajudar el poble a veure a través de l'homilia. Jo no en sento parlar ni tan sols en els que tenen més un caràcter feminista. Dic en la missa, que és on el poble se n'expena i ho creu. El capellà ho diu, això deu ser veritat. Un altre, que les pregàries de la missa no siguin que els empresaris siguin més bons, que els pobres puguin tenir feina, i dius, bueno, sí, senyors, ho sabem que no sé què he dit abans de cada dia. Em sembla que hauríem de concretar i que sempre s'introduís una pregària respecte a aquesta igualtat, perquè es tracta d'això. En la parròquia, que es vegi, perquè és una de les unitats importants. I has parlat de la sinodalitat. Com se'n parla de la sinodalitat? A vegades, els que ens en parlen és el mossèn que està en una reunió d'aquí, és el cap i el comú dels mortals s'hi guarda. Sí. Mira, el capellà, com és que feu això, no? Ho va proposar el mossèn, però petita. I com que el capellà ha donat anuència, doncs aleshores no fem. Això és del nostre pa de cada dia. Aleshores necessitem que en la realitat uns i altres, homes i dones, tot el poble, i capellans inclosos, evidentment, que som tots, que aleshores caminem aquest camí. Mentre tenim només ells la paraula, i això que aquí no hi ha cap que estigui vestit de blau o de segundo, sinó que són més oberts, no? Però que tinguem en compte. Bé, doncs, jo també diria que m'ha ajudat a mi, com deia abans la Lluïsa, aquesta anar a l'origen, no? A la figura de Jesús. He descobert un Jesús diferent en el sentit que la teòloga i religiosa Claustra Soler ens explica sempre que al segle I a Judea les dones no pintaven absolutament res, no? No podien anar a l'escola, per tant eren analfabetes, no tenien pràcticament cap dret jurídic i poso un exemple que en els judicis no podien testificar perquè la seva paraula no valia res. La seva paraula no valia res. I precisament quan mirem la vida de Jesús veiem que el fet més significatiu de la seva experiència, el fet de la resurrecció, posa com a testimoni una dona i li diu, vés i anuncia. O sigui, la fa apòstol. Per mi això és tan profund, tan revelador, que d'alguna manera sustenta aquesta energia o aquestes ganes de viure una església diferent, perquè el mateix Jesús, amb la seva... no era anecdòtic com tractava les dones Jesús, això és el que vull dir, era troncal. I igual de troncal és com avui l'Església tracta les dones. És troncal, no és una cosa accessòria, no. De la mateixa manera que en aquests moments l'Església té una crisi de credibilitat brutal, per mi per dues qüestions. El tema dels abusos, com ja sabeu, i el tema de com tracta les dones. Llavors jo crec que aquí, i Jesús també les tractava diferent, perquè també eren les més vulnerables. Llavors, dones i nens, no? Penso que això per nosaltres, aquest canvi de mentalitat, és fonamental per fer una església més creïble, més evangèlica i que el testimoni sigui real, no? Amb els homes i les dones d'avui en dia, perquè
Si no, se'ns veu com una institució que no té paraula, perquè no, en aquest sentit, no predica l'exemple. Llavors, per tant, per mi, una de les coses que podem és tornar als orígens, veure com Jesús, quina església va crear Jesús, quines relacions i trobes va crear ell, i després també ser capaços de dir jo això per aquí no passo. Avui llegíem en aquest document del Jaume Fontbona que deia que el Ministeri Ordenat, el Ministeri Ordenat o de Comunió es fonamenta en l'elecció dels 12 per Jesús. Jo això, si Jesús va fer que la primera apòstol fos una dona, això té un significat teològic també. Si va ser una dona la que va fer canviar l'opinió de Jesús, sí, Jesús va aprendre de la Sirofenícia quan li deia que també els gossos mengen les molles que cauen a terra, és a dir, això ha de tenir també un valor teològic i que ens diguin que les dones són diferents i que no hi ha coses que estan patades perquè no són prou dignes per fer-les, jo això no m'ho crec. Per tant, per aquí no passo. Aquesta contundència m'agrada per aquí no passo, és que no és que per aquí no passo, és que resulta que vaig per una carretera diferent i jo vaig per una altra carretera, no sé. A veure, intentaré ser molt breu, perquè ja tot el que han dit és significatiu i està molt bé i no cal afegir res més. Llavors, jo improviso, primer Levinas, la referència de Levinas, l'altre, la responsabilitat sobre l'altre, la mirada de Jesús és això, no passa indiferent sobre ningú que se li costi, que li demani no sé què, és la sensibilitat. Però és que jo també em pregunto, ara em deixo donar, faig una mica com una remi, al final, jo també em pregunto de dir, però quan es parla de certes coses, sobre la dona o sobre el que sigui, quina evidència han fet a la vida al llarg dels anys que han viscut? Què han vist del món i de la gent? Què han captat del que és viure? No ho sé. Jo no ho sé. Em fa mal. No ho sé. No ho entenc. Per mi, aquesta frase de tornar als orígens és essencial. Jo crec que hi ha d'haver com tres troncs als que agafar-nos. Primer, de fons tenim un escenari, com els fills, jo dic que no desapareixen mai, doncs és això. Doncs hi ha un escenari, que és Jesús. Llavors, sota de tres. Un és la formació individual. Si no et preguntes, si no busques, si no et mous, si no vas a parlar amb gent, si no el que sigui, llegir el que vulgueu, obrir-se al món, formar-se. I formar-se també pot ser anar-se'n a la cantonada i viure l'experiència de un acompanyament a una dona seva. Això és formar-se, en la vida. I pot ser anar-te'n a 1.000 quilòmetres i pot ser estudiar no sé què. Tot és formació. L'altre, jo crec molt en l'ajuda comunitària. Ens hem d'ajudar els uns als altres en aquest camí que volem fer amb Jesús. Cal el treball de grups. Avui jo penso que això és exemplar. Ha de ser així. Ha de ser així. Hi ha d'haver el compartir, ni que siguin 2 o 3 o 4 o 5. Al final s'està en una situació realment dolenta. Per tant, si són 2 o 3, ja és suficient. Però l'ajuda entre els uns i els altres, a reflexionar, a pensar, jo he vist això altre, com ho faries això, reflexionem sobre això altre, la mirada de l'altre. Llavors la mirada sobre el món. La veritat, jo crec que el món està caient, i que hi ha una urgència i que no ens podem girar d'esquenes ni rentar-nos les mans. Perquè aquí ens hi va la pregunta final. Què n'has fet de la teva vida? No serem examinats amb l'amor? Doncs és la mirada sobre el món. I
Bueno, primer agrair el testimoni, que ha estat increïble. Sí. Jo pensava, quan estava preparant la taula aquesta, i deia, a veure, qui pots convidar, a veure aquí, jo sabia dir, vingui, des d'aquesta taula, ja el títol, les dones a l'església, tu ja és enriquidor. Però ara he sentit, de veritat, ja he sentit, perquè era un altre el títol. No, això és... Li preguntarem a la Roser quin era el primer títol. Aleshores, no molt bé, me la tinc ja. I... Ara se m'ha matat el això. Pensava que serà molt enriquidora la taula perquè és el tema de les dones en l'església i aleshores les aportacions que són d'aquestes dones que ja estan formades i formant a la resta dins d'un col·lectiu serà forçosament ha de ser enriquidor per tots nosaltres. I evidentment, això volia donar-nos les gràcies per això, per el vostre testimoniatge, per mi és superenriquidor, suposo que per l'estat també ho serà. I res, només per iniciar una mica el debat, perquè no sé si teniu moltes mans alçades i us preguntar, però si realment tenim aquests tres grups fixats, Jesús, l'altre i el món, si ens fixem en el món no hi ha quelcom dolent, que era la visió prèvia del Vaticà II, si tenim aquesta visió que el món també forma part de l'Església i fora del món és quan realment no es podem salvar, no hi ha salvació, aleshores és quins accents, quines mirades podem o quines coses podem aprofitar del món que realment ens ajudin a aprofundir en l'estimació dins de l'Església o a reconèixer millor Jesús més enllà del Evangeli que trobem a l'Església. És a dir, per concretar la pregunta, què ens aporta el món per aprofundir la nostra relació amorosa dins de l'Església? I ja que contesti la persona que vulgui, no? De vosaltres o de la gent? És obert, sí. Ara que tu m'has contestat aquesta pregunta que t'has fet, Aquesta pregunta que jo feia era només per iniciar el debat, per si... La primera és sobre el que han parlat ells. Sí. Perquè això que han parlat elles, jo penso que des de l'Església no existeix el violència de gènere. O sigui, són respectades les dones on és que hi ha violència de gènere, on hi ha gent que discriminaria de Jesús. Però mentre massa, si hi ha una imaginació de l'Església, ja no ho veig. Vull dir, perquè si hi ha un mossèn en la parròquia que dominat o que sigui, ho serà tant com una dona com un home. Vull dir que si jo dic el mossèn o que sona no podíem fer així i ell troba que no, tant si som un home com una dona, vull dir, ell farà el seu. Jo crec, no sé, no he acabat d'entendre prou, per exemple, no som parella i treballa més ella que jo per l'Església. O sigui, nosaltres em feim salvacions de la paraula i la feim. Vull dir, per ells, clar, jo tinc que pensar la feina, per la catequesi o per ell. Va a donar-los un millor i per ell. Vull dir, el company si cal, si tenen con ell, ho faig jo. Però jo no cal entendre sentir una emoció, sentir l'Església, no sentir-ho a fora, en altres àmbits. Deixeu
ministeri de servei, dues paraules són sinònimes, que fa ella, no és reconegut oficialment per l'Església. És aquest el problema. És un problema, pot ser això. No, però a veure, oficialment reconeixeran el títol de servei, per exemple, a un diaca. Però el diaca ha de ser home. Avui no pot ser dona, el passat no pot poder ser. Però avui diuen que no és apte per rebre el sagrament del diaconat. Sagrament, Això està dit i escrit. El que dit està dit i escrit. I és el que defensa el Jaume Fontbona, per exemple. Que és a dir, que l'home és el que ha de ser únic ordenat i les dones no. I això està escrit, explicat, és el que es passa en el seminari. És molt greu. Però els evangelis hi havia els títols mestres. Sí, però avui no. És molt greu. Per dret, no per fet. No és que sigui de fet, va ser així al començament. Però avui, per dret, i aquest és el problema, només ho poden ser els homes. És aquí on rau la cosa. Ara, jo no sé si no posaria una altra rèplica. Si ens hem de publicar gaire amb teologies estranyes. Jo explicaré ara, molt breument, la meva visió d'això. És associat al regne de Déu. El regne de Déu és arribar a una fraternitat i una igualtat entre totes les persones. Ara bé, al començament, el Gènesi, al final del primer capítol, al final de la narració de la creació de l'home, diu, l'home, Déu va crear l'home, a imatge de Déu el va fer, home i dona, el va fer. M'apunto a la traducció bíblica, la traducció de la top, traducció ecumènica francesa, que diu home i dona els va fer, cada un de la seva banda. Si ho diu home i dona, l'home, en majúscula, el va fer. I per tant, vol dir, no hi ha ni cap, l'home és home i dona. I, bueno, per tant, que això esdevingui realitat. Penso que el regne de Déu consisteix en això, que cada dia pugui anar sent i fent-se més realitat això que realment ha de ser des de l'origen. Però el problema, com ha dit ell, moltes és de traducció. Sant Pau, parlant de Febe, va traduir diaca, no diàcana, diaconessa, puntania, el que podia haver fet. Perquè diaca i diaconessa, a l'original, no és el mateix. El diaca té unes funcions i la diaconessa té unes altres. I en canvi, ja els primers traductors ja van traduir a su manera, d'aquella que la societat afavoria la comprensió. Què ha fet l'Església? Multiplicar-ho. I multiplicar-ho i fomentar-ho. Però no, jo, en aquest sentit a mi m'agrada dir molt, no l'Església, sinó la institució eclesial dels barons. Sí, no l'Església que som tots, sinó la institució eclesial que ha passat per la història. I el que ens ha fet mal és la història. I com que hi ha una ignorància supina en el poble i es dona aquesta mateixa ignorància en els seminaris, es va perpetuant. Jo no conec cap parròquia, cap. De Girona no ho sé, no me'n recordo perquè només estava a Sant Pau. I ara ja no. I toquen a Sant Pau i tampoc m'agrada. Aleshores, el que passa és que què han fet els capellans a través de les homilies? Perpetuar l'estatus quo. Què és el que han fet en les homilies? I quan hi ha hagut estudioses, des de fa 2 segles, quan hi ha hagut estudioses que han anat al grec de l'hebreu i han fet la traducció, sí que és molt maco, oi? I ens han aplaudit, però ens han aplaudit com tal que estiguis callat. N'han ordenat una. Deixeu-me dir una cosa anecdòtica. M'ha agradat molt una cosa que has dit tu. Nosaltres, la Piu, Neus, igual, som dones en l'Església. Mai hem traduït dones de l'Església.
Has dit a l'església. Fixa't que canvia completament. I aleshores això dona també sentit el que diguem al principi, de dir que siguis allà on siguis i que tothom, com tal que entenguem que és no de l'església, sinó en l'església. De què ens queixem? Doncs és d'això. I saps de què ens queixem? Sobretot d'això. Ai, endavant, endavant, oi? Que maques que sou, oi? Continueu, Continueu, que ningú us escoltarà. Però a l'església... El del pregó no, els del pregó no fan així. A l'església, Santa Teresa és doctora de l'església. Un munt de santes, vull dir que les places santes. El 1% ja és alguna cosa. 1% de santes o no santes. No, a veure, jo el que tinc de dir a vegades és una altra cosa, però no la puc dir a veu alta perquè se me'n fotreu. Estic cansada de llegir un santoral Santa Maria Verge i Màrtir, Santa Neus des de Màrtir, Sant Capitú. Com és que no està amb els homes? Sant Pere Verge i Màrtir, Sant Joan Verge i Màrtir, Sant Damià, ja m'ho han explicat. Tranquils, ja m'ho han explicat, Però jo crec que històricament de tots els esquemes mentals que tots homes i dones hem tingut durant 20 segles i 20 només, perquè és més, ha fet que moltes, per exemple, traduccions de la Bíblia s'hagin traduït erròniament. Un cas concret. Dones, someteu-vos, sigueu submises al vostre marit. Sant Pau no ho ha dit mai, això. Però als traductors els semblava, per sentit comú, que és això que Sant Pau volia dir. Però Sant Pau no deia. És una frase en la qual hi ha un verb implícit. Si és implícit, se suposa que l'anterior és el que va per aquí, i l'anterior diu sotmeteu-vos mútuament els uns als altres. Com pot ser que acabi de dir sotmeteu-vos mútuament els uns als altres i que a continuació digui dones, sotmeteu-vos als vostres marits, com no tenen que ser uns als altres. Però els va semblar que era normal, era això. El sentit comú demanava, sentit comú entre cometes, demanava traduir-ho així. Per tant, un llibre no es pot passar qualsevol cosa i per tant és molt bo que avui s'ha vist, sobretot des d'una perspectiva, jo diria femenina. No cal que sigui feminista, no que sigui femenina, pugui veure les coses d'una altra manera. És un bany de la part política feminista. Sí? Per això voldria que deixés de fer. Sí, Jo puc parlar amb meu així, o sigui, jo... Se sent, si parlo més fort, Pau, ja sí, Arriba. Gràcies. A veure, jo hi ha moltes coses que comparteixo, del que dieu, i considero que cadascú a l'Església, formant part de l'Església i sentint-se membre actiu dins de l'Església, cadascú ha de trobar el seu lloc, no? I a vegades a mi el discurs feminista trobo que no és el meu, no? Estic molt d'acord amb coses que dieu, però només faltaria, per això jo tinc també la llibertat de dir que no és el meu, no? Perquè no l'imposo, només faltaria, no? Però a mi hi ha una cosa que em fa pensar. És, jo com a cristiana, i una mica en la teva línia també, no? La lluita no m'ha de fer perdre l'alegria, no? I a vegades el discurs que es dona és d'estar enfadats, no? Llavors, jo soc profe d'història, no conec història, i m'he format perquè vull formar-me. Hi ha coses que estic d'acord amb vosaltres, però a vegades ens podem perdre en els discursos, no? Jo, com tots nosaltres, estem cridats al nostre entorn, a la nostra vida, i cadascú està cridat a la seva pròpia lluita, evidentment, dintre de l'Església, no? I a mi, aquests discursos són també encasellats per la meva forma d'entendre-ho. Per què? I ara me remeto una mica al que tu deies de la teva experiència. Tu, en el moviment, mai vas sentir això. Va ser
ser una pregunta, la teva filla, que te va fer reflexionar, no? I a tu te va fer prendre aquesta opció, no? De dir, però no podem deixar de banda que és veritat aquest discurs de que no, el que tu deies, la part dita, no? I per què no ho feu? Això m'arrienta, o sigui, jo estic d'acord amb aquesta actitud. Però també és veritat que moltes dones dintre de l'Església, el que vivim és el nostre entorn, el nostre moviment, la nostra parròquia. I també hem de ser capaços de dir la institució, la història, ha fet un tractament concret, però jo mai m'he sentit així en el meu entorn, no? I ser valentes també de dir-ho, perquè a vegades el discurs que es fa és jo estic dins de l'Església, en l'Església perquè me l'estimo, però em carrego tota la que ha fet la història. Vale, la història està allà, però la meva història la faig jo. I a vegades aquest discurs el que me provoca és ràbia. No, ràbia perquè comparteixo moltes de les coses que dieu, no? Però la meva experiència de fe o la meva experiència de vida no vull estar enfadada, no? Llavors, per aquí és ole la lluita, ole però que no és l'única manera de ser dona dins de l'Església, no? I que me puc sentir molt lliure, molt formant part d'aquí i al costat de companys, de germans, d'amics de camí, no? I per això una mica la meva reflexió és aquesta, que a vegades sento que si és una opció personal, no? Que si jo agafo aquesta lluita, jo sí que m'enfadaria, no? I no vull viure enfadada. Llavors, ho deixo allà, ja està. No sé si m'ha explicat, Quatre paraules. Gràcies. Sí. Jo també donava un micro per dir abans. Aquella senyora que... No, però ja han contestat, ja no. Molt bé. Bueno, jo, a veure, a mi les etiquetes no m'agraden cap. Ni llenguatges feministes, ni no feministes, ni res. No m'interessa res, perquè l'etiqueta no defineix la vida. Per tant, l'etiqueta la redueix i jo no m'adhereixo a cap etiqueta. Ara, a l'etiqueta de l'essencial, en majúscules sí que m'hi adhereixo, perquè jo estic a l'última etapa de la vida i el que m'interessa més en aquests moments és la meva trobada amb aquest essencial. Això no destaca per afirmar que a dintre de l'Església hi ha discriminació i que jo he sentit vergonya per la discriminació. Respecte a la dona, respecte a classe social, respecte al que sigui. Però que la realitat humana de l'Església no la podem obviar, evidentment sí. No em poso cap etiqueta, però la bandera de la justícia dona sentit a la meva vida. I quan hi ha tractaments injustos, històricament o el que sigui, doncs s'han de poder denunciar. De la mateixa manera que s'ha de dir que l'Església està plena d'homes i dones que han donat la seva vida, de vegades anònimament, i que aquests testimonis al llarg dels segles han estat llum per tots nosaltres, no? I que el fet de dir que hi ha discriminació, que hi havia, que hi ha i que segurament hi haurà discriminació, i que jo tinc pànic a les organitzacions perquè el poder en el més reduït i en el més alt sempre perverteix la persona, no? Però jo crec que no ens hem de perdre que l'essencial, al final tot això surt de la vida de Jesús, no? Doncs anem alerta a no perdre aquesta vida de Jesús. I aquest camí, com es fa? Com es fa? No és tant... A veure, el capellà que està fent l'homilia, com viu Jesús? És el que m'interessa. I a mi tant se me'n fa que sigui un home com una dona, com qui sigui. Perquè també és la teva manera de viure i de parlar, que parlarà de la teva vivència profunda. Ara, una cosa jo crec que no tapa l'altra, no? Les etiquetes no m'agraden, però el que és la realitat, doncs s'ha de denunciar. I ens hem de cridar, però, a la vivència, a l'alegria de la vivència. Això sí, que és aquesta vivència profunda amb algú que va promulgar, tu deies, la paraula amor. L'amor tan difícil i necessari.
posat de seguida el nom d'un llibre que es diu Des de Volta, de la Rodmila Pogarroda, no sé com es diu, que és una dona doncs, que en temps de la guerra la van ordenar capellà perquè volien que en la presó, parlant de la Segona Guerra Mundial, van creure que era més fàcil que una dona pogués entrar-hi a la presó de dones que estaven separats a dir missa i a donar la comunió, que aquesta bona dona la van ordenar i quan va acabar la guerra li van treure, la repressió brutal, una dona que tenia una vocació. I junt amb aquesta vocació i soltat és pensar en totes aquestes dones que hi ha que tenen vocació. Jo no ho he dit de capellà mai, doncs estic casada amb fills i estic molt bé. Però no dubto que hi ha dones que tenen vocació i que l'Església no els hi permet. Ho són d'amagat, que han de passar-se a altres esglésies, no que vulgueu. Si això no és violència, ho sento, però no hi estic d'acord, sense ni mica. Una petita anècdota és que a nivell del món, especialment, per desgràcia, continua havent-hi aquesta gran separació entre el valor de la dona i el valor de l'home. I ara se'm correix una petita suggerència curiosa. Fem pregàries perquè a les eleccions d'Estats Units hi guanya la dona. I potser això ajudarà a fer... És que també serà curiós, Hi ha 200 dones, tinc entès, catòliques luterans. I alguna dispensa. Clandestines, Jo només dic que és una mica tot el que es havia dit abans també. Hi ha d'haver gent per tot. I el paper de la dona dintre l'Església no avançarà si no hi ha gent que denuncia i d'altres que denunciem d'una altra manera, obrint-se camí. Llavors no tothom se sent per anar a la plaça a cridar i no tothom se sent per obrir camí. I qui diu això segurament que podríem posar d'altres coses, no? I això també ho hem de tindre clar. Hem d'estimar, respectar i valorar el que elles fan a l'hora que nosaltres obrim camí. Jo m'ha costat molt obrir camí, no ha estat fàcil, Parlo que vaig començar a ser enviada pel arquebisbe Poligol a l'any 82. I de coses n'he vist de moltes maneres, però jo continuo. I a vegades m'han dit, no sé com tens tanta paciència. Bueno, seré una berruga, doncs seré una berruga. Però mira, m'ha tocat això. M'ha tocat això. I el que he dit algú, ara no sé com era, potser, d'això de sentir-se vocacionat al presbiterat o això, doncs és molt trist que hi hagi persones que hagin de patir d'aquesta manera, que s'hagin de fer clandestinament. És molt trist. Jo per sort la meva vocació és diable. I per tant, què vaig fer? Buscar l'escletxa de fer de diable sense seu. Perquè és la meva vocació. A mi el que m'interessa és ser fidel a Déu. I com que jo sento que Déu em demana això, jo faré això, no sé com, però ho faré. I clar, la meva mare em deia, però tu saps el que fas? Però, i ara com te guanyaràs la vida? I ara, mare, ja ho farem. No ho sé com, però ja mirarem, ja trobaré maneres. I he passat maneres de tota manera. He passat a pensar que ho havia de deixar perquè ja no podia viure, i he passat doncs, a anar molt tranquil·la econòmicament i fer fins que un dia doncs, resulta que m'han posat nòmina. Som 7 actualment al bisbat, ningú més està en nòmina, que els privats que 10, ara som 7, doncs soc l'única que m'han posat en nòmina, perquè doncs, la realitat en la que jo em vaig trobar necessitava una persona i jo era allí. I van dir, no, dedicació plena, et posem en nòmina. No tenim cap més capellà per enviar, doncs aquests capellans han de portar aquestes parròquies. I tots aquí,
I tu, doncs, posa-t'hi del tot. Doncs les necessitats també obren camí. I el teu esforç, el teu callar i el teu prendre consciència també obre camí. Com a les famílies, tothom. Jo crec que tothom obre camí. Jo no faig res per la qüestió de la dona, perquè estic en un altre món, que és el de la immigració, l'experiència de la gent, no? Llavors, no estic fent res, però jo crec que tothom obre camí, tothom. Els que s'hi dediquen i denuncien i els altres que fan i tot. És que és bàsic, Bé, doncs, però no s'estava dient que hi ha